El 15è punt de l'ordre del dia és moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre l'inici del curs escolar 2016-2017, presentada pel grup parlamentari de Ciutadans. Per exposar-la té la paraula la senyora Sònia Sierra. Els demano, sisplau, com sempre, que surtin de pressa i en silenci, perquè hem de continuar la sessió. Diputada, quan vulgui pot començar. Gràcies, senyora presidenta, i bon dia a tothom. El meu nebot Jordi va començar l'ESO fa un parell de cursos en un institut on tots són barracots. Aquest institut el va concebre el tripartit com un institut-escola i la directora va reunir el que ella considerava que era el millor equip de professionals possibles i amb tota la il·lusió van encetar un projecte. Anant passant els anys, continuen amb la mateixa il·lusió i l'institut, que no és institut-escola, també continua amb barracots. El meu nebot Jordi, amb els seus companys, han d'anar al camp de futbol perquè l'institut no té ni gimnàs ni cap mena d'equipament esportiu. I no és només el temps que tarden en anar i tornar, és que el camp de futbol no els deixa fer servir les dutxes. Així que ja poden imaginar el que és tornar a la classe tots suats amb el Festival de l'Hormona que significa l'adolescència. No vull entrar en detalls, però ja saben de què estic parlant. El meu nebot Jordi, com tants altres nens i nenes a Catalunya, estudia en unes instal·lacions precàries, la qual cosa envia un missatge molt negatiu, perquè el que s'està dient és que l'educació no té gaire importància i es pot fer de qualsevol manera. I ja sé que la senyora consellera em retreu que faci servir exemples personals, però jo, com moltes de les meves companyes diputades i segurament alguns diputats també, penso que lo personal és político. I el meu nebot Jordi és un més dels milers de nens que estudien en barracots a Catalunya. I he explicat un cas concret del Vallès Occidental, però casos com aquest els trobem per tot arreu, a tota Catalunya i molt especialment a la província de Girona, que és la que més barracots concentra de tot el territori. Dimarts passat, durant la compareixença de la senyora Ruiz, vam saber, a la Comissió d'Ensenyament, que aquest curs tindrem 1.010 barracots, és a dir, 14 més que aquest curs, i molt per sobre de la mitjana dels darrers 20 anys, que és de 828 barracots per any. Això sí, es van intentar vendre aquest argument com una bona notícia. Ens van dir que s'han reduït els centres que estan estructurats tots en barracots. Bé, el meu nebot Jordi no ha tingut gaire sort, però me n'alegro que altres nens sí. Malgrat això, resulta que de les 5 noves escoles que obriran aquest curs, 3 són totalment en barracots. I dels 3 instituts, un també és en barracots. La veritat és que nosaltres no veiem la bona notícia per enlloc. La mitjana de més de 800 barracots per any, els darrers 20 anys, ens indiquen que estem davant d'un problema estructural i que no depèn només d'una situació de crisi o de creixement demogràfic, tot i que aquests aspectes poden empitjorar la situació. Malgrat això, podem veure que el nombre de barracots s'ha mantingut força estable fins i tot en moments de baix creixement. Aquesta mitjana de 800 barracots de les últimes 2 dècades no parla gairebé de la planificació escolar a Catalunya. Des que va començar aquesta legislatura, dediquem gran part del temps de la Comissió d'Ensenyament
a propostes de resolucions de demandes concretes de centres, molt d'ells en barracots o en condicions precàries. Hi ha una queixa recurrent dels partits de l'oposició sobre la manca de planificació del Departament d'Ensenyament i que no ens sembla just decidir sobre un cas concret sense saber com està la resta del territori. És per aquest motiu que hem presentat aquesta moció, perquè volem acabar amb la xacra de tota una escolarització en barracots i volem també garantir unes ràtios adequades i la millora amb el procés d'adjudicació del professorat. Es tracta, en definitiva, de vetllar per tal que tant l'alumnat com el professorat gaudeixi de les millors condicions per desenvolupar la seva tasca. I per fer tot el possible per tenir un sistema educatiu de qualitat i que ens faci gaudir, ara sí, perquè fins ara no el tenim, per molt que ho repeteixin i ho repeteixin, un model d'èxit a Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Sierra.